aquests dies està descansant a Santa Eulàlia després de 3 mesos intensíssims als Estats Units amb el Mago Pop. El tècnic d'espectacles Cristian Pérez ha completat l'aventura americana que l'equip d'Antonio Díaz va dur a terme en 2 moments. El primer entre el maig i el juliol a la ciutat de Branson, a Missouri, on el Mago Pop va adquirir un teatre. Aquí van fer-hi una única funció, després de 2 mesos de proves i muntatges. Al davant, 2.400 espectadors. La gent va quedar encantada i bueno, a nivell tècnic va ser una experiència dura però molt divertida, ja que bueno, arrel d'anar trobant-nos amb cada esglaó que ens hi costava pujar i pujar, bueno, vam trobar solucions a cada problema. Com a equip vam créixer moltíssim, com a companyia jo crec que molt també. Amb aquest creixement, amb aquesta confiança i amb aquestes proves, l'equip del Mago Pop i el seu muntatge, una adaptació de Nada és impossible en versió americana i en anglès, van desembarcar a l'agost a Nova York al Teatre Barrymore, en ple districte de Broadway, en la segona etapa del tour per Estats Units. Allà, a la Meca Mundial de l'Espectacle i després de 10 dies d'assajos, el Mago Pop va fer-hi 19 funcions amb èxit de crítica i públic. I ens han rebut molt bé, inclús persones de Broadway World, ens va venir a veure més d'una vegada perquè estaven encantats amb el que havíem fet. La gent de l'elenco d'altres espectacles de Broadway també ens va venir a veure en moltes ocasions. Llavors això vol dir que els hi va agradar. Van quedar sorpresos i que vam estar al nivell de Broadway. Hem après molt, ens enduem contactes molt importants, gent que ens ha ajudat moltíssim en aquest espectacle, que hi confiaven també en l'espectacle i que confiaven en nosaltres. Llavors ho hem aconseguit, podríem dir que hem triomfat. I estem molt contents, la veritat. Aquests 3 mesos als Estats Units han servit a Cristian Pérez per fer un pas més en la companyia d'Antonio Díaz. A Barcelona llançava la funció de l'espectacle, és a dir, les llums, les músiques i els efectes especials. I ara l'estada a Branson i a Nova York li ha servit a Pérez per ampliar tasques i sumar-hi la responsabilitat d'especialitat en la faceta d'il·luminador. Han sigut nous reptes, han sigut noves inquietuds que han estat molt, molt i molt bé. Molt, molt content de la feina resultant i motivació per seguir creixent dintre del món de l'espectacle i de ser millor professional. El Mago Pop i la seva màgia tornaran a Barcelona a finals d'octubre i s'hi estaran com a mínim fins al febrer. Cristian Pérez també.